Era una persona que havia envellit molt. De fet, era vell, tenia ja 90 anys, però havia envellit prematurament als 40 anys i cap endavant, i ara era inoperatiu i ruïnat en tots els aspectes. Havia envellit aguantant cabrons i cabrones, que pels insults també hi ha igualtat de gènere. Aquest tipus de persones que t'encorben, t'empetiteixen, t'avorreixen, t'esgoten, en fi. I m'ha xocat per altres elements de l'entorn, com els esclaus que varen enlairar les piràmides d'Egipte, amb el permís dels extraterrestres i dels gegants, o com els obrers sobreexplotats de la revolució industrial anglesa, o com els que hem cobrat sous de misèria treballant 8 hores diàries, com a mínim. Ai, si aixequés el cap en Bertrand Russell i comencés a donar cops a tort i a dret amb el seu escrit Elogi al lleure. Perquè envellim pel temps, sí, però també per la mala folla de la gent. Walking around every day playing games and trading scores, trying to make other people lose their mind. Well, be careful you don't lose yours.